Nosaltres tenim documentat que el primer cup, és a dir, el primer lloc que on se va elaborar VIP de Macià Batlle, és de 1856, i ho tenim perquè en el cup original, aquest predí, Macià Batlle era el meu predí, figura aquesta anyada. Si bé és cert que hi ha un historiador, en Ramon Rosselló Baquer, que té un document, que va trobar un document, que ja l'any 1470, és a dir, 1470, segle XV, ja hi havia un Macià Batlle que tenia vinyes. I a la mateixa zona geogràfica de Mallorca, que era aquesta comarca formada per Santa Maria, Binissalem, Consell, Biniali, on tenim el cup original, i això confirma aquesta tradició vitivinícola que té la nostra família. No és res estrany, no és res estrany que en aquesta comarca de Mallorca tothom tingui una certa tradició vitivinícola. Estem en Escó, vinícola de Silla, estem a una zona que quan després de la filoxera l'any 1891 la majoria de vinyes desapareixen, Santa Maria és el primer poble que torna a sembrar vinyes perquè diu la nostra tradició és vinícola, nosaltres tenim la millor terra per fer vi i hem de voler continuar amb aquesta tradició. El vi a Mallorca és part de la nostra ànima, no, Mallorca no seria el mateix si no hagués estat per vi i per el blat, els dos aliments bàsics de l'alimentació, sobretot durant grans èpoques de la història. Hem de recordar que el vi arriba a Mallorca de la mà dels romans. Anteriorment, el famós alfoners, que eren mercenaris, com tots sabem, amb les tropes de Naníbal, amb les tropes de Naníbal, amb els romans, cobraven una gran part del seu salari, ho cobraven en vi, perquè ells no ho sabien elaborar. I eren l'arribada dels romans, quan aquí començàvem a sembrar vinya, i aquesta plantació de vinya fa més de 2.000 anys que la tenim. Fa 2.000 anys que els mallorquins sembran vinya, fa 2.000 anys que els mallorquins feien vi i fa 2.000 anys que tenim aquest know-how, que se diu ara, no? Que és saber fer vi de qualitat. Inclús durant l'època musulmana, hem de destacar com quan hi ha la famosa creuada pisano-catalana contra la Mallorca musulmana, en el Liber Maiolicinus ja parlen de que els catalans i els pisans varen calmar la seva set amb el vi dels sarraïns. És a dir, musulmans sí, però vin seguien elaborant. A Mallorca se seguia fent vi. I això va continuant, fins que després de la conquesta catalana hi torna a viure un moment d'esplendor que durant segles va fer que el vi de Mallorca fos aquest element fonamental que arriba principalment fins a arribar a la filoxera. La filoxera era un punt i a part, la filoxera, aquesta malaltia arribada d'Amèrica, va devastar totalment les vinyes de Mallorca. Pràcticament totes varen morir. Cal recordar que a on hi havia una vinya s'hi varen sembrar malders. La malder era el cultiu que substitueix a la vinya i fixeu-vos si n'hi ha de malder a Mallorca. I de pensar que segurament en aquell camp de malder abans hi havia una vinya. Mallorca en aquell moment no arribava a ser 2.000 hectàrees de vinya i l'any 1891 Mallorca tenia, si no record malament, 33.000 hectàrees de vinya. És a dir, cada 15 vegades més de lo que ara tenim. Mantenint aquesta tradició vinícola, que com he explicat bé d'antany, a un moment determinat, el que som en Nes, el descendent de Macià Batlle, decidim revitalitzar, recuperar aquesta tradició, que no és que s'hagués perduda, sinó que, com va passar en aquella Mallorca dels anys 60, que el turisme s'ho va anar menjant tot i varen passar d'aquella economia preturística a una economia turística, l'explotació agrària va anar minvant, els fills varen deixar el poble per anar a viure a Palma, varen deixar les feines tradicionals per entrar a noves feines lligades, sobretot en el món del turisme, però el descendent de Macià Batlle, que duíem el vi a la sang, que teníem la tradició d'elaborar vi i de cuidar vinyes, varen decidir que era el moment de recuperar amb bonor, en espredir, aquesta tradició, fer una nova bodega, dotar-lo de la millor tecnologia, dotar-lo de tot el que s'ha après a fer vi, perquè Mallorca estem convençuts, ahir estàvem i estem, que tenim les condicions de clima i de sol més bones del món per elaborar vins de qualitat. L'únic que feia falta era invertir-hi.
És a dir, per primera vegada, cosa no habitual, sobretot en aquells finals dels anys 90, en lloc de fer un bloc d'apartaments, hi va haver un grup de gent que va dir farem una bodega, invertirem en agricultura, farem un nou edifici, comprarem maquinari, sembrarem noves vinyes, durem noves varietats, perquè estem convençuts que si ho feim bé, farem vida de qualitat. I molt no mos vàrem equivocar, perquè ara, 20 anys després d'haver construït aquesta nova bodega, més de 350 premis internacionals acrediten, confirmen que aquella aposta que nosaltres vàrem fer era la correcta. La boda espina, a Can Masia Balenyà, tant de comuna com de fina, a Can Masia Balenyà, tant de comuna com de fina. I si voleu la boda espina, i si voleu la boda espina, a Can Masia Balenyà, la vinya és el més important. Per poder elaborar un bon vi necessitem tenir una bona vinya. I per tenir una bona vinya hi hem de dedicar temps, li hem de donar molt de carinyo i hi hem d'estar tot el temps a damunt. El predir, Macià Balda, mos va ensenyar, i això qualsevol persona que entén de vi ho entendrà, que si no hi ha una bona vinya no hi ha un bon rem, i si no hi ha un bon rem no hi ha un bon vi. A partir d'aquí, quan vàrem fundar la bodega, amb aquest concepte que he explicat, tots els socis de la bodega, tots els descendents de la bodega, varen sembrar vinyes pròpies, varen crear la nostra pròpia vinya per poder tenir rem i sobretot per tenir aquella varietat que consideràvem que podíem millorar complementant les varietats autòctones de Mallorca, especialment el Montonegro per el vi negre i el Prensal Blanc per el vi blanc. El que passa és que l'any 2003 la bodega se va vendre en Sebastià Rubí, que actualment és propietari únic d'aquesta bodega, i va canviar un poc aquesta política. En Sebastià Rubí va considerar, i molt acertadament, que era convenient que la bodega tingués les seves pròpies vinyes i varen començar una política de compra de finques i plantació de noves vinyes. Compra de finques i plantació de noves vinyes que hem anat complementant amb el lloguer de diferents finques que també hi han sembrat vinyes i després arribant a acords amb molts de pagesos perquè sembrin vinya per dur-me el rem. En aquests moments, Macià Balda fa feina amb unes 150-160 hectàrees de vinya, de les quals un centenar són propietat nostra i una altra part important estan llogades. A partir d'aquí, d'aquest concepte de garantir-me el subministre de rem, vol dir que també hi podem participar en la seva manera de cultiu. És a dir, nosaltres estem damunt no només les nostres vinyes, sinó damunt les vinyes de tothom que mos durrem, per a garantir tenir aquesta qualitat tan necessària per elaborar vins que nosaltres volem fer. Nosaltres tenim les vinyes sembrades majoritàriament en el que se coneix com a Call Vermell. Call Vermell és aquest tipus de terra tan especial que hi ha a certes zones de Mallorca, especialment en aquesta comarca de Santa Maria, i que fa que les vinyes aconseguin fer un rem d'una qualitat molt superior. El Call Vermell era una terra calcària, és una terra que té molt de components minerals que se transmeten molt bé en el rem i que ens permeten aquesta singularitat tan marcada que tenen els vins que nosaltres fem. El clima en el mateix temps és molt important i cada vegada més, desgraciadament, estem vivint una situació de canvi climàtic que mos fa anar a l'òcor. Aquesta és la realitat. Vull dir, les nostres vinyes estan preparades i estan acostumades a un clima mediterrani molt determinat, que és fretens hivern, calons estiu, aigua l'hivern i primavera, sequera en l'estiu. Quan els cicles naturals se fan i no se rompen, tenim unes produccions de bona quantitat i molt bona qualitat. Aquest darrer any estem observant com aquest canvi climàtic de sequera extrema i elevació de la temperatura està canviant molt el metabolisme de les plantes i si bé no han baixat la qualitat, això era important senyalar-ho, la qualitat no ha baixat gens, inclús amb algunes varietats s'han aconseguit pujar la qualitat, és vera que sí, començam a tenir una minva molt marcada en la producció, és a dir, produïm menys quilos perquè aquest excés de calor, aquesta falta d'aigua,
fa que la planta no pugui fer tant de quilos com feia, i això ho estem suplint, o l'haurem de suplir, cada vegada la plantació de noves vinyes per compensar aquesta pèrdua de producció que tenim a les vinyes més antigues. Hi ha una creença molt estesa que diu que les vinyes han de sofrir. A veure, les vinyes han de sofrir set, juliol i agost, fins que les vermem, però no tot l'any. És a dir, és impossible, i és molt bo d'entendre, que una vinya pugui fer créixer la seva fulla primer i després el rem i pugui alimentar el rem si no té menjar i si no té aigua. És a dir, tots els decessos són dolents. Un excés d'aigua i de menjar per una vinya no és bo, però quan no n'hi ha gent, tampoc és bo. Hem d'arribar en aquest punt intermit que el teníem molt bé amb el clima mediterrani. No oblidem que el cultiu de la vinya és bàsicament un clima de clima mediterrani. A Grècia ja deien que la cultura va començar quan el món va aprendre a sembrar blat, oliveres i vinyes, que amb aquest element va néixer la cultura mundial i la civilització. Hi ha una gran part de barallar, perquè la vinya està dins la tradició cultural de tot el Mediterrani, és a dir, i de tot el món, no? I necessitem, com te deia, mantenir el cicle natural. Aigua per primavera, calor en estiu, fred en hivern. El fred és importantíssim, el fred, una gelada, quan m'ho fa una setmana de gelada, molt de fongs, molt de microbis, per redumir-lo, que afecten a la vinya, se moren i les poden dur sota control. Quan tens estiu, fa calor, no deixa tampoc que altres fongs que necessiten humitat puguin créixer. I necessitem aquest conjunt de condicions climàtiques per tenir grans vermes. I això és un tema en el qual estem fent molta feina. Nosaltres ja fa molt d'anys que estem experimentant amb diferents varietats, que tenim vinyes sembrades per veure com evolucionarà, com aquella varietat antiga, moltes d'elles, varietats mallorquines eren antigues que pràcticament estaven perdudes, l'han tornat a sembrar per veure com reaccionen davant d'aquest canvi climàtic, per veure varietats forànies com reaccionen al canvi climàtic, i d'aquestes conclusions veurem quines reactivarem i quines no les tornarem a emplear. Però això necessita temps, no basta un any, no basta dos, necessitem molt de temps per poder treure una conclusió fiable. L'elaboració del vi és un procés crucial a una bodega perquè en el moment, en un mes, te jugues la feina de tot l'any a la vinya i te jugues la feina de futur perquè segons com surti el vi tindrà una qualitat o tindrà una altra. Mira, en un principi tot el vi seria blanc. El que fa que el vi agafi color és la pell. En la qual cosa, què feim? Arribarà el rem a la bodega, farem una petita selecció del rem perquè el rem que no estigui en bones condicions no entri dins el depòdit i ficarem dins el depòdit el gra de rem sencer, estem parlant del negre, el gra sencer, perquè estigui macerant en la pell i agafi el color negre que la pell li transmetrà en el most, en el brou. En el cas del vi rodat, l'únic que farem serà que aquesta pell hi estarà menys temps, el traurem a banda d'hora perquè no li doni tot el color i només quedi una miqueta de color. Avui en dia la tendència era que cada vegada els rodats siguin més clars, quan la tradició nostra, la tradició mallorquina, era un rodat molt més intens, molt més fresc, molt més alegre. Però nosaltres elaborem els dos tipus perquè entenem que hi ha diferent gust, hi ha diferents sensibilitats i l'haurem de respondre. Una vegada que tenim aquest vi que ja ha estat
en contacte amb la pell, que la pell ja li ha termès tota la matèria colorant. El que farem serà treure-lo, el durem a la premsa, premsarem aquesta pell i tindrem ja el vi fet. El vi fet i la pell, aquesta pell normalment solen venir pastors o gent que té animals a recollir-la i s'emplea com a aliment, o alguna gent inclús l'emplea per tornar a tirar la terra com a bono per reactivar la terra. En el cas del vi blanc és diferent, perquè en el cas del vi blanc la pell no s'emplea. El que se fa en el rem blanc, quan arriba aquí, se selecciona el rem, se lleva que no està en bones condicions i se du directament una premsa. La premsa suca el rem, treu el most, aquest most va a un depòsit i allà fermenta. I ja tenim el vi blanc fet. I, però normalment en 2-3 mesos el vi toca estar fet. Quan el vi ja està fet en un vi jove, un vi que potser encara té qualque resta que volen polir, en el cas del vi negre normalment el que se fa és poder-lo d'imbota entre 3 mesos i un any i mig, segons el tipus de vi. Nosaltres, si era un vi jove, el tenim 3 mesos en bota, si era un vi de que serà una col·lecció privada, que seria l'antiga, el que molta gent coneix com a reserva, seria 18 mesos en bota i després se fa un segon procés dins la botella, perquè un procés d'envelliment del vi consisteix en bota i botella. Dins la bota agafa unes característiques i s'acaba de fer dins la botella. Què aconseguim dins una bota de vi? Que quan podem el vi dins una bota de roure, a través dels poros que té aquesta fusta de roure, va entrant una miqueta d'aire en el vi. I aquesta microoxigenació que s'anomena, que és l'aire que passa a través de les botes, millora el vi i el fa tornar més bo. Aquest envelliment dins la bota, després, com he dit, s'embotellarà, se tindrà la botella en repòs i quan hagi passat un any, dos, tres, se trobarà en el mercat i la gent el podrà començar a disfrutar. El vi blanc és diferent, el vi rodat és diferent. Normalment s'embotellen al cap de mig any, ja se solen començar a embotellar. Excepte aquell vi blanc que se fa en bota, que ja sempre se fa una petita partida, que se fermenta dins una bota de roure, perquè també hi ha gent que li agrada aquest tipus de producte. Estem a Macià Batlle i aquí tenim uns quants de vins que trobareu a les nostres tendes. ¿Vale? El primer que vos donaré a tastar és el nostre Blanc de Blancs 2018, amb varietats de Prensal Blanc, la varietat autònoma d'aquí de Mallorca, ¿vale? Chardonnay i Moscatel, amb un 14% de grau alcohòlic, ¿vale? Que és bastant normal trobar-ho en els nostres vins. Aquest és un blanc de blancs, molt afrutat, ¿vale? Segueix sent molt sec, com solen ser els nostres vins, aquest blanc de blancs té un aroma i un tast molt afrutat. El primer que fem quan tastem un vi, ¿vale? Primer mirarem el color dels nostres vins. ¿Vale? Ara en aquest mateix podem veure que té un color molt verdós. ¿Vale? Això vol dir que és un vi encara molt jove, com ja podem veure que és un blanc de blanc del 2018. ¿Vale? Després, de l'olor, podem veure o ensumar, ¿vale? Que és un vi molt afrutadet. ¿Vale? Evidentment també ja trobem els graus alcohòlics, però com ja he dit és molt normal amb els nostres vins. En el sabor podem trobar un pot de pera, poma verda, pinya, ¿vale? Perquè podem veure que és un vi un poc més citro, ¿vale? Amb un tast un poc més a llimona també, ¿vale? I és un vi perfecte per prendre-ho per aperitius, per exemple, o amb un peix, unes ensalades, ¿vale? Pues, algo un poc més suau. I per segon vos presento el nostre rosat clàssic 2018, ¿vale? Aquest té unes varietats de Manto Negro, Cabernet Sauvignon i Merlot, també amb un percentatge d'alcohol amb 14%, ¿vale? I aquest és un rosat perfecte per prendre per uns plats un poc més densos, ¿vale? També un vi molt suau, molt afrutat i molt sec en boca,
Després, ara també vos vull presentar les nostres gammes de negres, vale? Començant amb el més jove, el nostre anyada 2018. Vale? Aquest té unes varietats de Manto Negro, Cabernet Sauvignon, Merlot i Shiraz. Vale? Aquest el tenim 2 mesos en bota, vale? També amb un grau de 14%, i aquest vi és perfecte per prendre unes carns més blanques. Ara vos presentem el nostre 1856, vale? També amb unes varietats de Cabernet Sauvignon, Manto Negro, Merlot i Shiraz. Per aquest, en canvi, el tenim un any en bota, vale? I és un vi perfecte per prendre per sopar, per unes carns vermelles. Vale? I després, el nostre vi més especial actualment és la nostra col·lecció privada 2015. Vale? En aquest vi sempre el que fem és cercar cada any una nova etiqueta. Vale? Aquest any, per exemple, 2015, és d'un artista alemany, Markus Tollmann. Vale? I aquest ja és per moments més especials, vale? També per sopar, per unes carns ja més... També, a part dels nostres vins, també podem trobar olis, vinagres i diferents patés. Vale? Aquí a la bodega podem trobar dos diferents olis, vale? És d'oli d'oliva verda i és oli d'oliva negra. La diferència és que simplement els recollim un poc més tard. Vale? És un oli perfecte per prendre amb el pa, per fer un pont d'oli, vale? O per ensalades. També a Macià Batlle trobam diferents vinagres amb sabor a mango, a frambuesa, per exemple. També tenim diferents patés, com el paté d'oliva trencada, com ho podem veure aquí, paté d'oliva negra, el paté de tomàtiga, i després, com algo molt especial, també trobam la nostra confitura de pebre coent. Vale? Això, per exemple, és perfecte per prendre amb un formatge, amb un bon formatge, per exemple, de Mahó, de Menorca, o carn, quan se fa una barbacoa. Vale? Pues, aquestes són només unes quantes coses que podeu trobar també a la nostra tenda, així que bé, vos esperam aquí a Macià Batlle.